Ahir al vespre va tenir lloc a l'Auditori del Casal Marià d'Olot l'acte acadèmic d'inauguració de curs dels centres CREAS i Tecnos, que formen el campus professional de la UBI CURSEC. L'acte va estar presidit per l'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, i va comptar amb la presència de Xavier Casares, president del Consell de Formació Professional de Catalunya, l'alcalde de Vic, Josep M. Viladebadal, el president de la FESIC, Miquel Xera, i del rector de la Universitat i president de CREAS, Jordi Muntanya. Dani Pérez, director de Persones i Organització de la Farga Group, va ser l'encarregat de pronunciar la lliçó inaugural titulada Sap fer i sap ser el professional competent. Doncs l'acte que avui estem aquí és l'inauguració del primer curs de campus professional de la UBIC. El campus professional inclou un centre, que és el Centre CREAS, que s'ubica aquí a Olot, on se fa el cicle formatiu de grau superior de processos de qualitat a la indústria alimentària, i també el Centre Tecnos, que està a Vic, on s'imparteix també cicles de grau superior, concretament el d'animacions 3D, jocs i entorns interactius, i el de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma. Tots aquests cicles s'imparteixen en formació dual perquè creiem que la formació professional ha d'estar al costat de les necessitats de l'empresa i, per tant, la formació dual pot donar resposta a cobrir aquestes necessitats de l'empresa. Soc dietista i crec que va estar molt relacionat amb el món de la nutrició. Fins ara tot el que havia fet era a través de consulta dietètica i crec que és important, ja que aquí a la Garrotxa hi ha tanta indústria, enfocar en una vessant d'indústria alimentària. Perquè em donaven la possibilitat de fer formació dual i, llavors havia acabat ja un cicle i volia començar a incorporar-me al món de la feina i això, i vaig apuntar en aquest cicle que em donava l'oportunitat de fer empresa i estudiar. Avui fem la sessió inaugural del cicle formatiu de grau superior, els diferents que hem començat com a campus professional, específicament en el meu cas i com a CREAS, iniciem la inauguració del cicle formatiu de grau superior en processos i qualitat de la indústria alimentària. Vam començar el 22 de setembre amb formació a l'aula i al cap de 2 setmanes els alumnes ja s'incorporaven a l'empresa en formació dual, de manera que els matins l'alumne està a l'empresa formant-se i treballant i a les tardes està amb nosaltres aquí a l'edifici de Can Montsà fent tota la part teòrica. Tenim 18 alumnes matriculats. Venen gent de totes les comarques. De fet, tenim gent de la Garrotxa, però també tenim gent d'Osona, de l'Alt Empordà, del Gironès, inclús de la Selva, i que de fet les empreses també, no tenim empreses només col·laboradores de la Garrotxa, sinó que també ens venen empreses de totes les comarques colindants a la Garrotxa, amb la qual cosa ens va bé per assignar territorialment també els alumnes a les empreses que els hi queda més proper territorialment. A Càritas acollim i acompanyem persones. Treballem les actituds personals que afavoreixin la conservació dels llocs de treball. Necessitem la teva ajuda per fer-ho possible. Fes-te'n soci. Truca al 972 27 28 40.